Des de l'Ajuntament de Castelló, eh, saps que recolzem moltíssimes iniciatives musicals, eh, moltes de les quals, a més, es desenvolupen en el carrer, en l'espai natural de la ciutat, en l'àgora, no? on estan els ciutadans i on els ciutadans poden aprofitar-se d'aquestes iniciatives culturals, i en concret des de fa deu anys, el qual també espera felicitar-nos, eh, pues, portem aquesta iniciativa que ha, ha recorregut diversos espais, ha estat al casino, ha estat a, a les aules, i ara també està des de fa uns anys en el Templer del Grau, un lloc també emblemàtic, on els ciutadans de Castelló i els ciutadans del Grau poden acostar-se en un horari diferent on les famílies poden trobar-se amb la música que tradicionalment se troba en uns espais tancats.